una de les més importants que se pot fer, no? Perquè afecta a més de 2.000 persones que gràcies a l'estratègia que avui presentem, l'estratègia de foment de l'ocupació, l'empreniment i la promoció econòmica 2014, possiblement tinguin un futur professional millor. Aquesta estratègia de 2014 és una ferramenta de treball per a que tots els ajuntaments de la província s'aprofiten de prop d'una cinquantena d'actuacions per a impulsar l'ocupació i ajudar els emprenedors i empresaris a millorar el seu negoci.